la balanza. Pues ya, la verdad, me convertí siempre en un momento en el libro, me cerró, me unió a casa y cuando me dieron mi casa de repartir, pues, objetivo diferente, ¿cómo te andaba, cómo te sentí? Bueno, recuperant-nos anímicament i físicament. Va ser un cop dur el diumenge, però com bé dius, competició totalment diferent, una competició que ens agrada jugar a tots, no em diguis el per què, però jugar a Copa del Rei sempre, com diuen, la Copa mola, és veritat, és un eslògan que van acertar. Llavors, bé, amb la màxima il·lusió, un rival de superior categoria, això ens ha donat encara més motivació. L'últim partit que tenim aquest any, aviam si ens podem anar a Nadal almenys amb una alegria, encara que sigui a la Copa. Hi haurà canvis als equips, perquè tenim un gran llibertat, etc. Bueno, intentaré treure el millor equip possible per passar l'eliminatòria. És l'únic que et puc dir. Xavi Llinar jugarà demà. Algú més? Us he donat el titular ja, eh? Ja podem marxar. S'està fent un límit de l'equip, està a tope o no? Home, doncs avui esperem que estigui millor que ahir. Hem passat dies fotuts, està clar. No estem tinguent els resultats que nosaltres voldríem esperar en la pretemporada, però sí que és veritat que afrontem, com li deia, una competició totalment diferent i esperem estar a l'altura, convençuts, confiats que passarem l'eliminatòria, sapiguem que és un rival molt bo, amb unes condicions físiques espectaculars, però confiats en fer-ho bé i passar l'eliminatòria, i ojalà el dia de Reis tinguem un partit aquí en una primera divisió, és la màxima il·lusió que tenim. Ens anirem 10 dies a desconnectar una mica, que també ens anirà bé, carregar piles, perquè el 2021 serà el nostre. Però cop de fitxatge, ara ens hi ha, no? Bueno, ara ve el mercat d'hivern, veurem com es mou el mercat i què farem. Però ara parlem de la Copa, sisplau. El dia 27 estic aquí, un altre cop, el dia 27, i parlem del que vulgueu. Respecte a la Copa de rival, com dius, és una categoria superior, l'anàlisi de la Copa Mura, ens agrada, òbviament, també ho hem passat de ronda, quan s'hi jugarà un dit, perquè això, no? Bueno, al final, quan estàs a la Copa, passen aquestes coses, no? Pots jugar contra un rival de superior categoria. Ens va tocar a nosaltres, el Fuenlabrada sí que és veritat que porta una recta final no gaire bona, però quan ens va tocar estava posto a llocs de play-off. És un equip molt potent físicament, molt ràpids, molt forts, molt pràctics. Saben el que fan, segona A, tu veus partits de segona A i és un ritme espectacular, potser no amb tanta qualitat com algun partit de primera, però el ritme de competició és brutal, tu veus un partit i sembla que vagis a càmera ràpida i li dona molta intensitat, físicament són molt bons i molt forts a segona A. Bueno, serà un partit maco de veure, espero i estic convençut que estarem a l'altura, que competirem bé i que passarem d'eliminatòria, estic molt convençut. Mira, a mi el que em sap greu és que hem arribat al partit de Copa i a més de 1.000 persones només poden entrar 400 o 450. Em sap molt greu per aquella gent que havia anat comprant entrada i ara no podrà vindre. Però molt de greu perquè penso que feia anys que no, la primera ronda no jugàvem Copa del Rei aquí a l'Atleti Balear, no sé si m'ho podeu... De 8. Llavors, per una que tenim, no?, els últims anys, bueno, esperem classificar-nos i el dia 6 sabíem si poden venir més persones i m'agradaria molt per aquesta gent que no ha pogut venir.